A mitja aire de la serra veig un ametller florit. Déu te guardi, bandera blanca, dies ha que t'he delit. Ets la pau que s'anuncia entre cel, núvols i vents. No ets encara el millor temps, però en tens tota l'alegria. Jo diria que l'ametller ha estat l'arbre dels meus somnis des de pràcticament la meva infància, perquè jo recordo de petit anar a passejar per primavera per les vies del tren. Hi havia allà ametllers quasi abandonats, no com ara, però llavors ja quasi abandonats. I, diguem, l'ametller ha estat l'arbre que he fet el projecte de fi de carrera, la tesi, i el 90 i molt per cent de la meva activitat professional. Així que quan vaig presentar la meva tesi a Califòrnia pel títol de màster firmat per Ronald Reagan, a la primera pàgina hi ha aquesta poesia d'en Joan Maragall. Aragó és avui dia el primer productor de malda d'Espanya i des de fa anys ha avançat les Balears. Un títol que ha aconseguit gràcies en part a la feina que es fa al Centre d'Investigació Agroalimentària, el CITA. Allà hi ha un mallorquí que és tota una institució i que ha tingut molt a veure amb aquest èxit. Ha estat una feina de prop de 50 anys amb una idea fonamental. Aconseguir ametllers més productius i que produïsquin ametlles de més qualitat. Això ho hem intentat aconseguir amb varietats que no necessitessin pol·linització, amb varietats que floresquin més tard i que, per tant, tinguin poques probabilitats de gelar-se, i amb varietats que produïsquin ametlles d'una gran qualitat en quant a la seva composició. Afortunadament, crec que hem tingut èxit amb aquests objectius, i no sols han tingut èxit, sinó que els nostres resultats han estat pioners a nivell mundial. Recordar que tenemos que coger esta de la referencia del tamaño, de largura y sobre todo de peso, que es la que exige ahora la industria, ¿sabes? La pequeñita y la... Vamos a ponerla aquí. Y luego lo del sabor de Belona y... Buenos días. ¿Qué tal? ¿Qué tal, Rafael? ¿Qué tal, Rafael? Bien, bien. ¿Qué estáis, con las fichas de los almendros? Sí, aquí las de las últimas cruzamientos. Pues yo quería comentar contigo... Igual traes novedades de Mallorca, ¿o qué? Pues sí, lo de las novedades que hemos puesto allí, o habéis puesto. Del ensayo, sí. Que tenemos las llevamos para ver la resistencia a Silella, la de Patrón y Porto Injerto. Parece que tenemos 20 combinaciones. Pues habrá que ir con cuidado para que no haya confusiones. No, la idea es ir esta primavera, cuando estén en pleno crecimiento vegetativo, y ver los síntomas de... Seguro que hay alguna que sale más resistente que las otras. Sí, sí, porque me han dicho de allí que ya están creciditas y ya se pueden ver cosas. Muy bien. Bueno, pues os dejo seguir. Pues te Muy llamamos bien. Cuando vayamos a Mallorca en primavera. Muy bien. Venga, Muy bien. Hasta luego. Un saludo, Rafael, gracias. Socias és enginyer agrònom per la Universitat de València, màster en ciències per la Universitat de Califòrnia, però sobretot Poblé. Ella ha estat l'artífex de moltes varietats de maldes que han convertit el Camp Aragonès en un dels més importants de tota Europa. Les seves arrels són presents en el nom d'algunes varietats d'aquest fruit. Vaig intentar, en principi, fer referència al meu origen mallorquí i posar una d'elles, Blanquerna, perquè és el nom del llibre més important d'en Ramon Llull. Després, quasi la penúltima tanda, vaig voler fer, homenatge a les dones de la meva família. I Belone, per exemple, respon al nom de la meva mare i de la meva filla major. I, per tant, com que era Isabel, allí ve Belone,
Després, la meva dona i la meva filla segona són Maria de la Soledat, i d'aquí ve Sol, i d'aquí ve Soleta. I la darrera és Vielfàs, que és el nom antic de sa poble. Els ametllers de Mallorca són molt vells. La majoria pot ser que tenen menys de 100 anys. Perquè fa anys tampoc hi havia massa dedicació a l'ametller. Als anys 70 o això, l'ametller només se'n recordava la gent a l'hora d'anar a collir les ametlles. I pràcticament res més. No era igual que als anys 40 o 50, estan parlant de la postguerra, quan hi havia una gran necessitat econòmica, perquè era l'agricultura de subsistència d'aquell moment. I llavors, a Mallorca pràcticament produïa una quarta part de la ametlla espanyola. Ara no arriba al 5%. Hi ha altres cultius molt rendibles, com és el turisme, i la gent no li presta atenció, o no li presta l'atenció que li podria prestar.